Un cop més, com cada any en aquesta data, ens disposem a escenificar la llegenda que envolta aquest indret. Diu la veu popular que en temps immemorables, un escamot de pagesos aprofitant que els sarraïns s'havien anat a banyar a la platja, varen conquerir la Torre d'Enveja. Com cada any per aquesta data, els esperits d'aquells carrers tornen a aquest indret per recordar aquells fets. Sonen les gralles dels pagesos indicant que s'apropen a la torre. Els sarraïns i els pagesos acosten posicions poc a poc. Dos bàndols s'apropen amb gest desafiant, demostrant la seva força. Cos a cos de la ferrissada i dura batalla que es produeix, el brugir de les llances sarraïnes i les forques dels pagesos ressonen al peu de la torre fins ben entrada la nit. Encesa de la foguera purificadora, els esperits es veuen alliberats de la innecessària batalla i es perdran plegats en el més enllà fins l'any que ve, que es tornaran a veure les cares. Thank you.
Aquesta és la història que envolta aquest indret. Una barreja de llegenda, realitat, màgia i fantasia.